En una setmana marcada per un nom propi, fins les 9 al Tots per Tots analitzarem el nou escenari internacional que representa l'arribada a la presidència dels Estats Units d'un home com Barack Obama. Ho farem tot analitzant els resultats de les eleccions que s'han celebrat aquesta setmana. Aprofitem ara per presentar els convidats que ens acompanyaran aquesta nit. Nicolás Cortés, responsable de cooperació de l'Ajuntament de l'Hospitalet. Bona nit, Nicolás. Xavier Riussan, analista de conflictes. Bona nit, també. Bona nit. I Joan Barrera, coordinador dels blocs del món del Periódico de Catalunya. Bona nit i benvingut, Joan. Bona nit. Tot seguit els cedirem la paraula per tal de buscar resposta a moltes preguntes que ens fem aquest divendres 7 de novembre. Després d'una llarga campanya electoral, finalment les eleccions nord-americanes han donat com a guanyador el candidat demòcrata Barack Obama. Obama va aconseguir quasi 63 milions de vots, mentre que el seu adversari, el republicà John McCain, es va quedar prop dels 56 milions. 7 milions de vots de diferència que es tradueixen en 364 vots electorals per Obama i 174 per McCain, en el particular sistema electoral per estats d'aquesta cursa per conquerir la Casa Blanca. En percentatges, Obama es va fer amb el 52% dels sufragis, McCain amb el 46% i la resta van ser dels candidats minoritaris o els vots blancs o nuls. Es dibuixen, doncs, uns Estats Units diferents, molt diferents dels que hem conegut sota el mandat de George Bush. Amb els tertulians que ens acompanyen avui volem donar voltes al nou escenari internacional que representa l'arribada a la presidència dels Estats Units d'un home com Barack Obama, fill de pare blanc i mare negra. Es parla que aquestes són unes eleccions històriques. S'està magnificant la importància de la victòria de Barack Obama? N'hi ha per tant? Jo crec que no. Realment és una victòria històrica tant en quant per primera vegada un afroamericà arriba a la presidència dels Estats Units i entra a la Casa Blanca. És cert que aquest concepte o aquesta idea de victòria històrica se li ha afegit un altre element, però en aquest cas jo no el qualificaria d'històric, sinó que es tanca una etapa que és la de George Bush, que ha estat una etapa nefasta pels Estats Units i que jo penso, i en tot cas ho analitzarem més tard, ha servit també per mobilitzar una part de l'electorat que en altres circumstàncies no s'hagués mobilitzat. Per tant, històrica pel personatge, per com ha sabut catalitzar aquesta necessitat, aquesta voluntat de canvi de la societat nord-americana, i històrica també, però menys, perquè tanca un període que des del punt de vista intern dels Estats Units i des de l'òptica mundial ha estat absolutament nefasta. Més opinions. A veure, per mi el més innovador de fet d'aquestes eleccions, a part que acaba l'era Bush i dels reptes que té, és que mostra a la societat. Des d'Europa, quan veiem els Estats Units d'Amèrica, doncs, bueno, el típic, no? Amb uns prejudicis a priori, doncs el que són i del rol que fan, demostren que un valor substantiu de les democràcies, que és el dret humà, els drets humans, que una persona val el que pot valdre, sigui d'on sigui, vingui d'on vingui, és a dir, que un nouvingut pugui liderar, que una persona no de tercera generació pugui liderar, ser votat i ser acceptat en el país més important del món, amb més poder econòmic, amb unes mancances brutals com pot ser tot el que hi ha hagut aquests anys amb una Guantánamo, amb tot el que tu vulguis, però que una persona que arriba, si té el destí, una sort, uns recursos, uns padrins, el que sigui, però pot arribar a ser, diguem, cosa que és impensable, imaginar doncs, que a molts llocs a l'estat espanyol, a molts llocs, doncs, que una persona... És a dir, que en tan poc temps es pogués aconseguir això, és a dir, això per mi és molt, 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 molt positiu. Després ens dirà doncs, que haurà d'afrontar una sèrie de reptes, la crisi financera, al final de la guerra d'Iraq. Jo havia dit que al sortir de la guerra d'Iraq que serà deshonrós, que serà caòtic, que no s'acabarà de sortir, seria millor que es mengés aquest marró que ho havia provocat, però bueno, doncs haurà d'estar i haurà de fer-ho ell. I sobretot una nova manera de relacionar-se amb la resta del món. I per això es tracta, que per mi és molt, molt positiu això. Ara, evidentment, sabem que canvien els governs, però hi ha coses que els sistemes no poden canviar. Evidentment pot fer neteja amb la disbauxa financera o la impunitat del sistema bancari, però en canvi hi ha coses que no podran canviar governi que governi, però malgrat tot és una bona i una gran notícia. El Xavier avançava molts elements que anirem analitzant. Una altra opinión, Nicolás. Sí, la verdad es que yo me quedo con uno de los carteles que
se veía alguno en Barcelona, ¿no? Era la palabra hope, ¿no? Esperanza. Yo creo que lo que ha supuesto Obama para el resto del mundo, porque miremos exactamente durante estos días la imagen que ha ofrecido en Europa y en otros lugares del mundo, incluso había unas elecciones de estas improvisadas y simbólicas en Kenia. La verdad es que el triunfo de Obama ha representado una esperanza de que haya una posibilidad de nuevo orden en el mundo, importante. Desde el punto de vista norteamericano también implica no tan solo las relaciones internacionales, que yo creo que los americanos han votado más desde el punto de vista de un nuevo modelo de estado del bienestar, que no tiene nada que ver con el modelo europeo, dicho sea de paso. Pero bueno, en pocas palabras, yo creo que lo que supone Obama es una cierta esperanza. Primero, una esperanza cumplida en lo que es el sistema. El hecho de que un afroamericano haya llegado a la presidencia de Estados Unidos, el hecho de que alguien que representa a clases marginadas y clases que han estado apartadas del auge de los neoconservadores en Estados Unidos es importante. Neoconservadores que llevan desde 1978 y 79. A pesar de que Jimmy Carter estuviera en aquellos tiempos, las teorías de Milton Friedman durante más de 25 años han estado presentes en la política exterior norteamericana. Bush hijo, mejor dicho, ha sido la última guinda, con un pequeño paréntesis que es el equipo de Clinton, que la verdad en el último mandato sufrieron verdaderos acosos periodísticos e internos de todo tipo. Futuro, retos que hay pendientes y algunas esperanzas también, como decía. ¿Cómo quedarán las relaciones con la Unión Europea? ¿Cómo quedará el conflicto o el lío financiero que Estados Unidos ha provocado y que desde luego es la punta del iceberg de todo este conflicto financiero? Los dos conflictos militares. Yo creo que en Afganistán, evidentemente, Occidente no va a marchar de ahí. No va a marchar de ahí porque al auge fundamentalista, al caos propio de la zona, se suma todo el tema del narcotráfico que está financiando la guerra, que es el tema del opio. En Irak, yo espero que no haya una huida rápida, porque puede ser descontrolada, pero también tengamos una cosa en cuenta, los países de la zona también algo tendrán que decir, países que evidentemente también tienen sus problemas internos y sus conflictos.